La Ferida ha fet formació en oficis que tradicionalment han estat ocupats pels homes. Gràcies a l'itinerari formatiu Íria de Gremi Impuls, ha participat en tallers de construcció, electricitat o lampisteria que li han permès entrar en contacte amb aquests sectors tan masculinitzats. La formació l'ha ajudat a trencar estereotips de gènere i l'ha capacitat per accedir a un mercat de treball que fomenti la igualtat d'oportunitats. Hem pogut escoltar en primera persona a les i els protagonistes de Gremi Impuls com una empresa que ofereix suport ocupacional a totes aquelles persones de diferents edats, de diferents procedències, perquè puguin insertar-se al mercat de treball i tenir oportunitats. Fem formació a l'Escola de Restauració, plans d'ocupació, acompanyament a itineraris formatius i laborals, amb l'objectiu de fer de l'ocupació un dels grans reptes que té la nostra ciutat per generar benestar econòmic i social. I Gremi Impuls està al capdavant de la creació d'ocupació de qualitat al servei de tota la ciutadania. Les oportunitats de Gremi Impuls i a Santa Coloma de Gramenet estan garantides.